Hola a tots, sóc el Pau Bru i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a solucionar sistemes d'equacions amb el mètode de substitució. Per això resoldrem aquests 3 exemples sempre seguint aquests 3 passos. I mentre ho fem ens anirem apuntant els errors més comuns que jo més em trobo als exàmens i que més punts us fan perdre. Així doncs anem a solucionar l'A. El primer pas sempre serà el mateix, aïllar una incògnita, una X o una Y d'una de les dues equacions, de l'equació de dalt o de l'equació de baix. Quina incògnita aïllaré? Doncs aïllarem la que sigui més fàcil, evidentment. Sempre mirarem incògnites que no estiguin multiplicades per cap número, com per exemple aquesta X. Aquesta X és superfàcil d'aïllar. Així doncs, en el primer pas, aïllaré la X de l'equació de dalt. Aïllo una incògnita d'una de les equacions. Per aïllar una incògnita, he de passar totes les coses a l'altra banda, perquè la incògnita em quedi sola i positiva. Així doncs, a la banda esquerra ja tinc la X positiva. L'únic que hauré de fer serà moure això, aquest més 2i, a la banda dreta. El més 2i, quan passa a la banda dreta, l'únic que he de fer és canviar-li el símbol que té al davant. El més 2i, quan passa a la dreta, passa com un menys 2i. Per tant, a la banda dreta ens quedarà el 5 que ja hi havia i el més 2i, que passa restant com menys 2i. I aquí ja tinc la meva X aïllada, tinc la X sola i positiva. Així doncs, X és el mateix, X és un sinònim amb 5 menys 2i. Anem al segon pas. El segon pas és, a l'altra equació, substitueixo la incògnita aïllada al pas 1, la X, pel seu sinònim, entre parèntesis. Moltes coses aquí, així que anem a pams. Si al pas 1 he aïllat la incògnita a l'equació de dalt, hauré de substituir la incògnita a l'equació de baix, és a dir, a 3x més 3i igual a 9. I a 3x més 3i igual a 9 substitueixo la incògnita aïllada del pas 1, substitueixo la x pel seu sinònim, substitueixo la x per 5 menys 2i. Què vol dir això? Que a l'equació de baix, en lloc d'escriure x, hauré d'escriure el seu sinònim, hauré d'escriure 5 menys 2i. Aleshores, vaig a l'equació de baix i me l'escric tal qual, però en lloc de x escric tot això. I superimportant, oi que a l'equació de baix aquest 3 estava multiplicant la x? Doncs quan substitueixi la x pel seu sinònim, el 3, que estava multiplicant tota la x, haurà de seguir multiplicant tot el seu sinònim. Per això, sempre que substitueixis una incògnita pel seu sinònim, ho posarem entre parèntesis. Sempre, sempre, sempre. I un cop he substituït la x pel seu sinònim, escric la resta de l'equació. Escric més 3i igual a 9. I ara fixa-t'hi, hem passat d'un sistema d'equacions amb equacions amb dues incògnites a una equació on només hi tinc una incògnita. Aquesta equació només hi tinc y. Per tant, jo sé solucionar aquesta equació. El primer que hauré de fer és aquesta distributiva. El 3 que m'està multiplicant un parèntesi, multiplica cada cosa que hi ha dintre del parèntesis. El 3 multiplicarà el 5 i el 3 multiplicarà el menys 2i. 3 per 5 és 15 i 3 per menys 2i multipliquem els números. 3 per menys 2, menys 6 i seguim escrivint la i. I escric la resta. Ara, per acabar de solucionar això, passo tots els números a l'altra banda i deixo les incògnites a l'esquerra. Aquest 15 que estava positiu passa a l'altra banda, negatiu, passa restant. I ara ho ajunto tot. Menys 6i més 3i és menys 3i. I a l'altra banda, 9 menys 15 és menys 6. I ara, per acabar d'aïllar la i, el número que m'està multiplicant la i passa a l'altra banda dividint. I ojo que quan un número està multiplicant i passa a l'altra banda dividint, no canvia de símbol. Ens queda menys 6 entre menys 3, no canvia de símbol. I ara fem la fracció irreductible d'això. Negatiu entre negatiu em queda positiu i 6 entre 3 és 2. I així ja hem trobat la primera incògnita del sistema d'equacions. Jo ja sé que la y del sistema d'equacions m'ha de valdre 2. I ara que ja sé la i, doncs he de trobar també la x, perquè un sistema d'equacions té una solució x i una solució y. Per trobar l'altra incògnita, substitueixo la que ja sé al sinònim. És a dir, torno aquí al sinònim, on he dit que x era sinònim, era el mateix amb 5 menys 2i, i substitueixo la i que jo ja sé. Jo ja sé quan me val i. I he trobat que i em val més 2. Per tant, aquí l'únic que he de fer és 5
menys 2 per, i en lloc d'escriure i, escric el que ja sé que val, 2. Per tant, x és 5 menys 2 per 2, per jerarquia primer faig la multiplicació i després faig la resta. X és el mateix que 5 menys 4, x és el mateix que 1. I seguint aquests 3 passos ja hem trobat la solució del sistema d'equacions. La solució és x igual a 1 i y igual a més 2. Me l'apunto aquí. I una cosa que et recomano fer sempre és comprovar les solucions, perquè no costa res i t'assegures que ho has fet bé. Per comprovar les solucions hem de substituir les x per 1 en el nostre cas i les y per 2 i comprovar que es compleixin les dues igualtats. Vaig a mirar si se'n compleix la primera. Substituint les x per 1 i les y per 2 em queda 1 més 2 per 2. 1 més 2 per 2 és 1 més 4, que és 5. Molt bé, se'n compleix. I la de baix? Substitueixo les x per 1 i les y per 2. 3 per 1 més 3 per 2, quan és? És 3 més 6, que 3 més 6 és 9. Per tant, se'n compleixen les dues igualtats per x igual a 1 i y igual a 2. Què vol dir això? Que x igual a 1 i igual a 2 és una solució d'aquest sistema i m'acabo d'assegurar que ho he fet bé ja. Anem amb l'apartat B. El primer pas serà el mateix, aïllo una incògnita. Quina incògnita és fàcil d'aïllar? Doncs la que no està multiplicada per cap número. En aquest cas és igual de fàcil aïllar la i de dalt i la i de baix, que les dues estan negatives. Per canviar una mica, aquí aïllaré la i de baix i recordo que l'hem d'aïllar positiva. No ens val aïllar menys i, he d'aïllar més i. Però què em passa? Que aquí la i està negativa. Com la puc aïllar positiva? Doncs molt senzill. Quan una cosa estava negativa, passava a l'altra banda positiva. I és el que farem. Perquè aquesta i em quedi aïllada positiva, la passaré a la dreta. I el menys 1, que estava a la dreta, el passaré a l'esquerra. Recapitulant, a l'esquerra em queda només el 4x i a més em passa el menys 1 que hi havia a la dreta, però canviat de símbol, és a dir, em passa positiu. Em queda 4x més 1. I a la dreta em passa el menys i, que com que estava negatiu, em passa positiu. I ara aquí sí que el tinc aïllat bé, el tinc aïllat positiu. Recorda, per aïllar una incògnita sempre ha d'estar positiva, no la podem aïllar negativa. I ara aquí ja he trobat el meu sinònim. I és un sinònim, és el mateix que 4x més 1. Aleshores, com que l'he aïllat de l'equació de baix, substituiré la meva incògnita, substituiré la meva i pel seu sinònim a l'equació de dalt, a 2x menys i igual a menys 2. Vaig a l'equació de dalt i m'ho escric tot igual, 2x menys, però en lloc de i escric el seu sinònim, 4x més 1, i recorda que ho posem entre parèntesis, perquè el negatiu que m'estava restant tota la i me segueixi restant tot el seu sinònim, total 4x més 1. I a l'altra banda, igual a el que tinc, igual a menys 2. Escric la mateixa equació, només canviant la i pel seu sinònim. I aquí no tinc una distributiva, aquí tinc un negatiu davant d'un parèntesis. Un negatiu davant d'un parèntesis el que em fa és canviar els símbols de tot el que hi ha a dintre del parèntesis. Que dintre del parèntesis el 4x era positiu? Doncs em queda el 4x negatiu quan trec el parèntesis. Que dintre del parèntesis el més 1 era positiu? Com que tinc un negatiu davant del parèntesis, passa a ser negatiu. I a l'altra banda me segueixo escrivint el menys 2. I seguim resolent l'equació. Per això passo el menys 1 a l'altra banda sumant i ajunto les x i els números. 2x menys 4x és menys 2x i menys 2 més 1 és menys 1. Finalment, aïllo la x. El número que m'estava multiplicant la x passa a l'altra banda dividint sense canviar el símbol. Per tant, em queda menys 1 entre menys 2. Aquí l'únic que puc fer és negatiu entre negatiu, positiu, o tatxar els negatius, com ho vulguis veure, i un mig ja és una fracció irreductible. Per tant, em queda un resultat fracció. No ens espantem, pot donar un resultat fracció. I sabem treballar en fraccions. Per tant, sabrem trobar la i també. Per trobar la i, torno al sinònim. Jo sabia que i és el mateix que 4x més 1. Aquí només ho estic posant del revés. I a més, sé que x val un mig. Aleshores, aquí, en lloc d'escriure x, escriuré un mig, perquè x val el mateix que un mig. I per trobar la i hauré de fer aquesta operació combinada en fraccions, que estic segur que saps fer, però anem a fer memòria. Aquí he de multiplicar un número per una fracció. Per multiplicar un número per una fracció, m'invento que aquest 4 està partit per 1, perquè 4 és el mateix que 4 partit per 1. I quan estic aquí, com multiplico dues fraccions? Recordem, per multiplicar dues fraccions multipliquem els numeradors
i multipliquem els denominadors. Aleshores, seguint aquesta forma, aquí multiplicarem 4 per 1 i 1 per 2. El numerador 4 per 1 serà 4 i el denominador 1 per 2 és 2. Veus? No és tan difícil. I segueixo apuntant aquest més 1. I ara hauré de fer això. 4 mitjos més 1. 4 mitjos ho podem simplificar. 4 mitjos, 4 entre 2, és el mateix que 2. I 2 més 1 i em dona el resultat de la i. I és igual a 3. Vaig apuntar-me els resultats allà dalt i anem a comprovar-ho en un moment. La de dalt, 2x menys i. Substitueixo la x per un mig i la i per 3. 2 per un mig, si tinc 2 mitges pizzas, tens una pizza. 2 per un mig és 1. I 1 menys 3 és menys 2. La de dalt és correcta. I la de baix, 4 per un mig menys 3, quan és? 4 per un mig, si tens 4 mitges pizzas, tens 2 pizzas. 4 per un mig és 2. I 2 menys 3 és menys 1. Les dues me quadren. Per x igual a menys 1 mig, per i igual a 3. Què vol dir? Doncs que això és una solució correcta. I anem amb l'últim, que és l'exercici difícil. A vegades alguns profes ni l'expliquen, aquest tipus d'exercicis, perquè són molt fàcils de fer per un altre mètode, pel mètode de reducció, que també explico al canal. Trobes els vídeos a la descripció. Es pot resoldre també per substitució, però és una mica difícil. Anem a explicar com fer-ho. Aquí ja de primeres veus que no és fàcil aïllar cap x ni de dalt ni de baix, ni cap i, perquè totes les x i totes les i's estan multiplicades per algun número. Aleshores, ens costarà una mica aïllar la x o la y, però la podem aïllar igualment, clar que sí. Per exemple, vaig aïllar la x de dalt, totes són igual de difícils, n'agafo qualsevol. Per aïllar la x de dalt, primer he de passar el 3i a l'altra banda restant. I després ja passaré el 2 que m'està multiplicant dividint, com si aïlléssim una x normal. Primer passo el que està sumant restant i després el que està multiplicant dividint. Per tant, em queda que 2x és igual a 1 i el més 3i passa a l'altra banda restant 1 menys 3i. I després aquest 2 que m'està multiplicant la x passa a l'altra banda dividint. Però dividint què? Doncs dividint-m'ho tot. Em queda que x és igual a el que tenia, 1 menys 3i, i tot dividit entre 2. Per tant, ja he trobat el sinònim. X és sinònim amb 1 menys 3i dividit entre 2. I com que he aïllat la x a l'equació de dalt, substituiré la x a l'equació de baix. A l'equació de baix, en lloc d'escriure x, escriuré tot aquest tronxot d'aquí, escriuré 1 menys 3i entre 2. Però tot ha de quedar multiplicat per 3. Aleshores, escriuré 3 per, i en lloc de x, escriuré 1 menys 3i entre 2. Així, 1 menys 3i entre 2, a dintre d'un parèntesis, perquè el 3 ho ha de quedar multiplicant tot. I després escric la resta de l'equació de baix, més 2i igual a menys 1. Ara he de resoldre aquesta equació. Vaig a borrar el pas 3 perquè si no, no m'hi cabrà tot això. Per aïllar aquesta equació he de fer la distributiva. I aquí estic multiplicant un número per una fracció. Ho farem igual que ho hem fet abans. El 3 m'imagino que està partit per 1 i multiplicaré el 3 pel numerador, per tot el numerador, el 3 per 1 i el 3 per menys 3i, i l'1 pel denominador, l'1 per 2. És com si féssim una distributiva. 3 per 1 és 3 i 3 per menys 3i, 3 per menys 3 menys 9 i segueixo apuntant la i. I a sota el denominador, 1 per 2, em quedarà partit per 2. I escric la resta. I ara, per resoldre aquesta equació en fraccions, hem de fer un mínim comú múltiple. Per fer un mínim comú múltiple, primer necessito tindre fraccions a tot arreu. Aquest 2i, si no està partit per res, és com si estigués partit per 1. I el mateix amb aquest menys 1. I ara, el mínim comú múltiple de 2 i de 1 és fàcil, és 2. Per reexpressar les fraccions en fraccions equivalents amb un denominador 2, miro, per què he multiplicat l'1 per tindre aquest 2? Ho he multiplicat per 2. Llavors també multiplico el 2i per 2. 2i per 2 tinc 4i. 4i entre 2 és el mateix que 2i entre 1. I l'1 també l'he multiplicat per 2 aquí per tindre 2. Per tant, el menys 1 del numerador també el multiplico per 2. Menys 1 entre 1 és el mateix que menys 2 entre 2. I ara que ja tenim a tot arreu el mateix denominador, me'l puc carregar. I per fi arribo a l'equació fàcil, entre cometes, 3 menys 9i més 4i igual a menys 2. Quan tinc el mateix denominador a banda i banda, el puc tatxar i tindrà una equació sense denominadors. Aleshores, aquí passo tots els números a una banda i totes les i's a l'altra.
Quan tenim això, ajuntem les i's, menys 9i, més 4i, menys 5i, i a l'altra banda, menys 2 menys 3, menys 5. I per acabar, el menys 5 que m'està multiplicant la i em passa a l'altra banda dividint. Per tant, la i em val menys 5 entre menys 5. Negatiu entre negatiu, positiu, i 5 entre 5 és 1. Per tant, després de tot això ja hem aïllat el valor de i. I ja sabem que en aquest sistema m'ha de valdre 1. I el pas 3, pobret, que me l'he carregat, em deia de substituir la incògnita que hi ha a C al seu sinònim. Per tant, anem al sinònim i en lloc de i escric més 1. I resolc això per trobar la x. 3 per 1 és 3 i 1 menys 3 entre 2, primer faig la resta, 1 menys 3 és menys 2 i menys 2 entre 2, ja tinc el resultat, negatiu entre positiu, negatiu, i 2 entre 2 és 1. Per tant, la x em val menys 1. Anem a comprovar-ho. 2 per menys 1 més 3 per 1 és menys 2 més 3, que és 1. Ok, i a la de baix, 3 per menys 1 més 2 per 1 és menys 3 més 2, que és menys 1. S'han complert les dues, per tant, la meva solució és correcta. I ara, perquè puguis acabar de comprovar que ho has entès bé, et deixo aquests 3 exercicis. Intenta'ls fer tu sol o sol a casa i comprova que t'han sortit bé ara amb les solucions. I aquí tens les solucions. Ja veus que els exercicis poden ser més fàcils o es poden complicar una miqueta més. I t'he apuntat un error comú, que me trobo bastant també. Quan tinguis més 0 o menys 0, no cal escriure aquest més 0. 0 més 2x, només cal escriure 2x. I ara sí, això està tot per aquest vídeo. Si vols seguir aprenent sobre sistemes d'equacions, clica al link de la descripció, que allà trobaràs la resta de mètodes i vídeos explicant com solucionar sistemes d'equacions amb fraccions i parèntesis. Si aquest vídeo t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal per no perdre't cap vídeo, que m'ajudes moltíssim a seguir creixent. I res més, fins la propera. Adeu!